Realment les associacions són els que creen la base de la societat. Creen allò que des de la Fundació, i en aquest cas Alfred sempre ha dit que és l'amistat cívica. Creen aquesta relació entre les persones que fan els nostres pobles i barris siguin cada volta o siguin més resistents i més humans. I un exemple clar ha sigut aquesta època de pandèmia. Si no hagués sigut gràcies a les associacions, els municipis no hagueren arribat a ajudar a la quantitat de gent que ha necessitat d'aquesta aposta. Al final, les associacions el que fan és generar una cohesió en la societat que és fonamental per a poder desenvolupar-nos. I pensem que en aquesta línia, evidentment, les tenim que recolzar perquè sense elles jo no veig futur. I en aquelles societats on no hi ha una societat civil, unes associacions vertebrades i potents, hi ha molta desigualtat, no hi ha una coherència en el que se fa i, la veritat, tenen un paper fonamental que n'hi ha que reconèixer-los i n'hi ha que afavorir-los i cuidar-los.